L'excés de velocitat ha estat la infracció més comuna detectada durant la darrera campanya de vigilància de carreteres convencionals que la Direcció General de Trànsit ha dut a terme a les Balears. Moltes de les gravíssimes infraccions han estat detectades gràcies a les imatges enregistrades per càmeres de seguretat com aquesta, que controlen el trànsit a carreteres convencionals de tot el país. A les Illes s'han controlat prop de 7.000 vehicles i s'han posat 400 denúncies. Prop de 70 d'aquestes denúncies han estat interposades per excés de velocitat, 50 per alcoholèmia i 40 per no dur posats al cinturó de seguretat o al casc. Per utilitzar el mòbil o auriculars mentre es va al volant, se n'han interposades 32.